dintre de les cadenes de subministres, des del textil, l'electrònica, l'alimentació, es vulneren els drets humans de manera sistemàtica i es posa en perill la vida del planeta. Especialment greu en el cas de les dones perquè són les dones les que cobren entre un 10 i un 50% menys, amb feines menys remunerades, molta més inseguretat, molt més precari i sense accés a llocs de direcció. Moltes vegades les dones, quan s'apropen amb les entitats de crèdit habitual, no els hi donen crèdit pel tipus de projectes que fan, perquè moltes vegades les dones no fan només projectes vinculats al que entenem com a economia més masculina, sinó que moltes vegades les dones lideren projectes molt més vinculats a economies feministes. Per tant, les dones com a subjecte moltes vegades no tenen reconegut ni el propi dret al crèdit. Logramos construir nuestra propia fábrica de azúcar gracias a la banca ética y también al comercio justo, que fue la herramienta fundamental para el desarrollo de la cooperativa mandovina. La majoria de persones excloses del sistema financer que no tenen accés a compte corrent, per exemple, i que no tenen capacitat per decidir sobre els seus diners i les seves finances, són majoritàriament dones. También gracias al comercio justo logramos el empoderamiento de las mujeres. Las mujeres tenemos capacidad de participar en las asambleas, somos más visibles. El capitalismo no es una economía, es un sistema. Nadie dice economía capitalista, todos decimos sistema capitalista, porque es un sistema social, cultural y económico. Entonces la economía solidaria nosotros la queremos ver desde el punto de vista sistémico. Entonces que incluya un conjunto de valores y un conjunto de formas de vivir que vienen de todos lados. Entonces el consumo, el otro, que es el consumo de esta economía hegemónica, está desde en una película de Hollywood hasta todas las cosas de televisión, hasta todo lo que nos criamos desde pequeño. Sobre todo está en el no pensar antes de consumir. El comerç just no és un projecte de solidaritat, no és un projecte de cooperació, és una alternativa real d'una activitat comercial basada en uns drets humans i una justícia social. I això és una de les claus, que posa a la persona al centre dintre d'una activitat comercial internacional on tots i totes estem implicats. Les finances ètiques el que volen és fer compatible la rendibilitat econòmica amb la rendibilitat social i mediambiental. I en aquest sentit el que podem definir-les com l'engranatge de l'economia que posen al centre les persones i el planeta, i especialment les dones com a personas que están especialmente excloses del actual sistema. Pues que esto está muy mal. La gente no duerme, la gente no sabe ni la edad que tiene, no es vida lo que tiene la gente que está haciendo esta ropa. Está siendo explotada, explotación infantil. I això passa a la realitat? Sí. Sí passa? Ahà. Sí passa. És a dir, la gent s'interessa en general per saber com està fabricada la roba que compra? No, aquests caps que fan així, no tenim massa idea, no? Però aleshores és molt curiós com tothom va posar l'èmfasi en el soc feminista, però ningú es va preguntar per les dones que havien cosit aquella roba. Ningú va veure cap contradicció en el fet de dir soc feminista i de portar una roba cosida per unes dones que estan sent sistemàticament explotades per aquesta indústria. I això és com si diguéssim, ens importen les dones, però més les dones d'aquí, les dones d'allà són una altra cosa. Les finances ètiques i l'economia social i solidària és també triar per acabar amb la desigualtat de gènere. El sistema patriarcal, desde que somos chiquitos ya nos va condicionando, pero si nosotros trabajamos el tema de la equidad y el empoderamiento, la finanza, nosotros vamos a ir teniendo impacto en distintas generaciones. Nosaltres som una cooperativa que el tema de la igualtat de gènere és inherent, és un dels nostres valors a nivell de remuneració de salaris, a nivell d'accés a llocs de responsabilitat, de presa de decisions i de valor de la família. La família és benvinguda i la conciliació familiar forma part del nostre dia a dia.
incorporem mesures de l'economia feminista, de conciliació, de flexibilitat laboral. Estem aquí en un espai que és el grup ECOS, que posa també accent important en les cures. Nosotros como cooperativa estamos trabajando un proyecto de empoderamiento a la mujer que consiste en hacer sensibilización en temas de género para promover mucho más la participación de la mujer en nuestra cooperativa. Contamos con un comité de género y juventud en la cual realizamos charlas, capacitaciones para las mujeres para que conozcan sus derechos y también capacitarlas para que puedan ocupar cargos en el directorio de la cooperativa Mandovina. Actualment som el 70% de dones dintre de l'organització i la majoria en llocs de responsabilitat. Inclús al magatzem, per exemple, som dones, que és una cosa que quan venen els transportistes els hi sorprèn bastant. Doncs és una cosa que nosaltres tenim completament integrat dins l'organització. Hoy en día lo hemos logrado. Tenemos una presidenta que es mujer, más mujeres dentro de los núcleos de los órganos de dirección y toma de decisiones. Gracias al comercio justo, las mujeres son más visibles. Hoy día, gracias a las capacitaciones mismas que se realizan, ellas participan, tienen voz i votos en les assemblees. Tenim molt clar la presència de dones i que, per tant, que en els diferents espais de participació hi hagi com a mínim una distribució paritària o, si de cas, hi hagin més dones que homes. Ja tenim dades d'aquesta feina que s'ha anat fent durant tots aquests anys. Partim des que tenim un 52% de dones dintre de llocs de directives envers una comparativa d'un 9%. Un 52% de dones en llocs de responsabilitat en contraposició de les tradicionals que tenen un 24%. I un 51% de dones en consells d'administració, quan amb la tradicional en tenim un 12%. Són resultats reals d'aquest empoderament. Es busca això, que les dones tinguin veu, que puguin ser escoltades, que es respectin els seus drets i que realment puguin poder viure una vida digna. Moltes vegades des de l'economia clàssica estàvem acostumats, fins i tot, o acostumades les pròpies entitats de finances ètiques, a finançar un tipus de projecte. I justament en aquesta deriva o en aquesta evolució que hem fet en els últims anys també intentem veure quin tipus de projecte financem. No només projectes molt vinculats amb economia productiva clàssica, sinó també amb projectes més vinculats a economia reproductiva, economia de cures. I molts d'aquests projectes, o bàsicament la majoria, estan liderats per dones. Hemos ido expandiendo la parte del comercio justo en sensibilizar en temas de la parte de consumo responsable también. Porque si bien es cierto, lo hacemos dentro de la cooperativa, pero ahora estamos trabajando con 9 escuelas del sector que está dentro del marco cooperativo, en los que hacemos muchas charlas de sensibilización en temas de género y también al consumo responsable, en el que hemos establecido huertos escolares que lo hemos conseguido gracias a Ayuntamiento de Terrassa i Alternativa 3, que nos han apoyado mucho en esa parte. Per tant, hem de treballar conjuntament amb altres organitzacions que també treballen per una educació transformadora per promoure aquesta educació econòmica que incorpori altres perspectives com la de l'economia feminista o l'economia ecològica, que són fonamentals si volem tenir un planeta habitable per nosaltres i sobretot pels nostres fills i filles. Poder incidir en consumidores de aquí, por ejemplo de Europa, que puedan estar, digamos, sensibilizados al tema y al trabajo que están haciendo las pequeñas comunidades en otros países del mundo, que somos pequeñitos, pero que además nuestra relación comercial y justa puede ayudar a impactar en la vida de las familias en otros países. El consumidor es un actor más de la economía. Democracia en la educación sería que se eduque que hay 2 formas de consumir, que se eduque en el consumo. ¿Por qué no se educa? De que hay distintas formas de consumir, porque la sociedad toda te educa que seas un tipo de consumidor. És important que dediquis una miqueta de temps a conèixer el que hi ha i a veure que no és tan difícil fer aquest pas. Si nosaltres com a ciutadans i ciutadanes estem en contra de la guerra i volem unes relacions comercials justes, doncs és lògic que ens demanem a l'hora de consumir un cafè o a l'hora de dipositar els nostres estalvis al banc
a on van aquests diners, qui ha fet aquest cafè i intentem buscar aquesta coherència a l'hora de consumir.